De somni sou les reines de la vostra falla, davant la Mare de Déu de Desemparats, Amparo Fabià Pascual i Amparo Pascual Casavant, Falleres Major de Pérez Galdós, Calisto III. Buscant els ulls de la Mare de Déu, Sara Bressó i la Junta. En un moment deixaran les teves flors. La teva acció de ara és del puent de Castell de Poc. Van arribant donant-li colorit al mant de la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats. Com colorit donaran també les flors de les xiquetes de la comissió Lepanto Guillem de Castro. Y tentadores compose la comisión de la familia. Sonriures y llàgrimes es que t'oferissen els components de la comisión de Blocs Platja, que es convertissen en felicitat de poder fer glimòria a la Mare de Déu, que és la nostra, allò que més volem. La nostra Mare de Déu de la Catedral, que avui en devoció et dur les més bonites flors per a tu. A la plaça de la Mare de Déu, fent escolta de guàrdia a la seua fallereta major infantil, la xiqueta Raquel López Requeni. Avant, bonica! Com també tenim ací a la... I és el de tots els famílies valencianes. De esta comisión de mi internet, que por cierto...
pero de esta es la que está mayor impacto. Ballera mayor de la falla de la Plaza de la Che. Disfruta, gaudís y chapellé incomparable de la Mare de Déu de Desamparats. Y ya tenemos así a la Ballera Mayor Infantil de la Comisión, Elín Pérez de Luna, la chiqueta Lucía Murillo Moreno. Porque mereix la pena portar a un angelet com que el porteu. Andrea a la pont. Mira, Mare de Déu, quin angelet tan rebonico. Vol portar-te el seu amor i la seva estima. Esther, Rodrigo i Jiménez, fallera major infantil de Plaza Riu Segur. La idea de la mar. Ballera Major de Carrera Sant Lluís, companyera Riviera, Salam de la Mare de Déu. Ahí tens a la teva vall, ahí tens a la regina del cel i la terra esperant, a la regina de la Comissió de Serrat, Plaça de Mor, per tal de depositar-li en aquest moment de flor tot de l'amor que tens a ta mare, a la teva patrona.